Presentem Escritos de la intimitat, de José Luis Galiana, publicats per Editorialia Música. Un llibre de converses, d'articles d'opinió, de notes, ressenyes. Benvingut, Galiana, benvingut. Moltes gràcies, primer, Manolo. Primer, presenta l'editorial, una aventura editorial en la teua vida. Bé, bueno, un somni, com tots aquests projectes, estos són sempre somnis que tens ahí en el magasem i quan tens l'oportunitat de posar-los en marxa, pues és el moment, no? Jo crec que era el moment ara, el moment en el que estic prou actiu, estic prou prolífic a l'hora de recopilar, seleccionar escrits musicals dels últims 25-30 anys i en acabant també en una vessant de recerca en alguns àmbits de la creació musical. Però una editorial especialitzada, no? Una tècnica, diguem, una editorial tècnica. Bé, l'objectiu no és que siga no només de música, sinó jo crec que també tindrà cabuda segurament la narrativa, la poesia, però és veritat que jo em dedique a la investigació musical i per tant diguem-ne que l'editorial ha encetat amb una col·lecció dedicada a la música, a la musicologia. Sí. Aquest llibre, Escritos des de la intimitat, agafa 1991, 2012 va ser el que agafa este volum primer. Sí. Una sèrie d'escrits que tenies tu dispers, contra el contingut que hi ha així. D'on venen els escrits que ara recuperes? Bé, bueno, entre els criteris de selecció estava el fet de que són els anys en els que jo vaig estar programant i coordinant tota l'activitat en el Club de Levante i per tant, diguem-ne que el gruix del llibre són precisament aquests 20 anys al front del Club de Levante, també de poder contactar amb molts compositors de diverses generacions, des d'un Tomàs Marco, Cristóbal Hafter, passant per els valencians Jacer Pla, Wagner Soler, els més joves, César Cano, Rafael Mira, Emilio Calandín, etcètera, etcètera, i en acabant pues, uns 300 i pico crítiques musicals, no de tots els concerts, però sí d'una gran selecció de concerts en els que s'estrenaren vora un centenar de noves peces. No? Per tant, pues això, des de l'entrevista fins a la crítica musical, passant per la necrològica, articles d'opinió, ressenyes, etcètera, etcètera. Està tota la teua producció d'aquests anys, del 1991, o és una antologia del que vares fer? No, este és un segon volum. Un segon volum. Realment, fa dos anys vaig publicar un altre volum en Editorial Piles, en el que vaig fer una selecció de tot allò que havia escrit sobre la música més avantguardista, una música més experimental, electroacústica, improvisació lliure, etc. Aquest és un volum que li vaig titular L'emoció sonora, i que un poc arreplega tota aquesta avantguarda de la creació sonora, creació musical. I així tenim aquests escrits des de la intimitat. Sobretot escrits que ara compendien el que és la vida musical de la ciutat de València en aquests 20 anys. Sí, bueno, evidentment no és un llibre d'història musical. No, però sí, però sí que al compendiar els articles hem construït un relat. És un relat. O és una història d'història, és una història de fets. I de fets que van ocórrer en una etapa molt concreta, a cavall entre el segle XX i el segle XXI, en una ciutat, la ciutat de València, i en un lloc, en una sala, que era el Club de Levante, fonamentalment. Per tant, sí que podem dir que és una peça d'aquest trecaclosques, que és la història, diguem-ne, més recent de la música valenciana. Una història que va ser interrompuda i que serà alguna vegada en aquesta ciutat la història de la música. Bé, bueno, jo penso que este llibre el que fa és aportar una pedra més per a aquesta història, que jo penso que musicòlegs més joves sí que tindran que fer aquest recorregut de tot el que ha passat des de finals dels anys 80, no? Que és quan se crea el Palau de la Música, quan, diguem-ne, ja comença a haver una política musical. I jo crec que són tres dècades que algú tindrà que fer una història o compendiar una història de la música valenciana. No? O perquè els músics valencians no estan. Ja està. Quin és el pensament? Perquè ara has construït un relat de relats, com tu has dit, però sí, el teu pensament musical i el teu pensament d'estètica musical estaria així? Podrien... Home, jo penso que és un llibre perquè molt autobiogràfic. Quan un entrevista a determinades persones és perquè estan a l'abast o perquè tria fa una elecció. Bueno, a principis dels anys 90, la meva preocupació, també perquè jo els coneixia, no, personalment, era poder entrevistar i poder conèixer el pensament estètic dels compositors.
tant dels grans de la generació del 51 com Jacer Pla o Wagner Soler, el nebot net de José Iturbi, com els més joves, els que diguem els contemporanis, no? Però també els més, més diguem, avantguardistes com Carles Santos o Jones Barber, etc. Era un poc acostar-me al pensament dels creadors musicals valencians d'aquesta època concreta. I això per a mi era fonamental. I era acabant, bueno, pues, quan jo estava programant en el club, m'interessava molt més escoltar obra nova, creació contemporània dels meus companys i col·legues i amics, que no pas escoltar sempre les sonates de Beethoven, els de Mozart, de Haydn, etc. Que també estan, evidentment. També estan, i han d'estar. Perquè el repertori ha d'estar. Però és com sempre buscant aquest equilibri entre diguem, el repertori històric i el repertori nou, la nova creació. No? Quina joia destacaries? D'ahir, del llibre, és que n'hi ha moltes. N'hi ha molta crítica. Tres. N'hi ha molta crítica. Home, doncs jo dedique diverses entrevistes i espais a Jacer Pla. Jo crec que Jacer Pla és un compositor que va marcar una etapa molt concreta en la música valenciana. La generació del 50. Exactament. És el compositor valencià que els de Madrid el reconeixeren i l'adoptaren dins de la generació del 51. Això va ser molt important. La seva relació amb Barce, amb Hafter, amb Tomàs Marco, etc. I va fer el pont ideal entre la música més tradicional, més nacionalista, cap a una música, diguem-ne, moderna, contemporània, no? I se dedica molt d'espai a això. I en acabant, jo destacaria el fet de que vaig ser protagonista i vaig poder gaudir de l'estrena de moltes obres de música del nostre temps i el contacte amb els músics i els compositors de tota aquesta etapa. I per tercer, pues que és un llibre molt crític i he fet una selecció d'alguns articles dels anys 90, sobretot, que peguen molt dur a la política cultural i política musical que va començar en l'era popular, no? En l'era del Partit Popular. Escritos desde la intimidad, conversaciones, artículos de opinión, notas, reseñas y críticas musicales. 1991-2012. José Luis Galiana, Editorialia Música. Un placer haber conversado y sobre todo haber portado la historia de la música así a la Fira del Llibre. La historia de la música valenciana. Gracias a ti.